Doncs va, si us sembla, anem per donar el tret de sortida al taller d'avui que hem programat des de l'Oficina d'Estalvi d'Eficiència Energètica d'Osona Nord. En el cas us parlo de la regió de Medi Ambient de l'Ajuntament de Torelló, un dels ajuntaments que fem part d'aquesta oficina. I després de la primera xerrada que se vam fer sobre l'estalvi energètic i sobre la tarifa de l'electricitat, vam considerar que era important afrontar aquest segon tema, que és l'energia solar fotovoltaica, que si bé fa molt temps que hi és present, fa molts anys que se'n parla i que n'hi ha de muntades, ara és el moment que a nivell de costos i a nivell de tot com està muntat és més factible perquè l'usuari particular pugui instal·lar plaques i li surti rentable, sobretot després de l'últim canvi de tarifes. El que es busca és que el ciutadà aposti per aquesta energia solar fotovoltaica i per tant pugui estalviar. Per tant, avui repassarem com funciona per muntar plaques solars fotovoltaiques cada un com a particular. Llavors també revisarem una mica què s'ha vingut fent fins ara a nivell de Torelló i també bonificacions fiscals. I també en un futur haurem de començar a parlar a nivell de pobles també de les comunitats energètiques i buscar maneres de cada cop fer més energia verda i més controlada pels mateixos usuaris i no tant per grans empreses que ens puguin arribar i per tant una mica aquesta és la idea del taller d'avui. Ara no sé ben bé qui comença, en Pere Rifà, tècnic de Medi Ambient del Consorci del Vall dels Gèsors i Bisaure, ens anirà indicant els diferents ponents. Doncs començarem amb en Gil Salvans, que és tècnic de l'Agència Local d'Energia d'Osona, del Consell Comarcal. I abans de cedir-li la paraula, dir-li que si hi ha cap mena de dubte o pregunta que podeu utilitzar al xat, que intentarem anar recollint i responent sobre la marxa tot el que pugui anar sorgint. I per part meva res més, ja endavant amb en Gil. Perfecte. Bona tarda a tothom. Intento compartir. Es veu? Pere? Sí, perfecte. Perfecte. Primer de tot, bona tarda a tothom. Agrair a l'Ajuntament de Torelló i al Consorci Vall del Gès i l'oficina d'haver-nos convidat en aquesta xerrada. Com deia l'Adrià, estem en uns moments de canvis. Jo intentaré fer una breu introducció dels canvis, sobretot regulatius, que hi ha hagut a l'autoconsum, per què ara és viable l'autoconsum, viable i aconsellable l'autoconsum, i també parlarem de subvencions futures, que ja tenim les bases publicades, i no entraré tant en casos pràctics que ho faran els ponents posteriors. Per començar, parlem de transició energètica a Catalunya, és a dir, estem fent una transició energètica, segur, la transició energètica es farà, és a dir, l'objectiu de Catalunya és arribar al 100% d'energies renovables en totes les fonts energètiques al 2050. Això és una mica utòpic perquè estem parlant de moltíssim consum energètic, la nostra vida depèn molt del model energètic i realment Catalunya està a la cua, quan es parla i es diu que Catalunya està a la cua d'Europa, no és broma. I per tant, el repte que tenim per davant és immens i és quasi una utopia. Però bé, ens hi hem de posar perquè si no la fem nosaltres, el problema de la transició energètica és que si no la fem nosaltres ens la faran. I continuar depenent energèticament d'altres regions de l'estat espanyol o d'altres països és un flanc favor a la nostra indústria, a la nostra manera de desenvolupar-nos. I per tant, tot això ho fem no perquè es vulgui, sinó per un tema de canvi climàtic. Hem de pensar que tot això es fa per un tema de canvi climàtic. Tenim un canvi climàtic galopant i si no canviem les nostres maneres de comportar-nos en aquest planeta, el canvi climàtic ens deixarà caos abans del que preveiem. I per tant hem d'anar a parar un model neutre en emissions de gasos d'efecte hivernacle. I per fer això hem d'apostar pel 100% renovable. A Catalunya està redactant o ha de redactar la llei de transició energètica. Va fer un pacte de transició energètica que es va votar al Parlament i totes les forces van estar-hi d'acord, que parla d'arribar al 2030 amb quasi el 100% de l'energia elèctrica 100% renovable i el 2050 el 100% de tots els consums energètics haurien de ser renovables o hauria d'haver-hi neutres en emissions. Això és un repte immens que ens porta a també tenir en compte els altres reptes que tenim, que és la reducció d'emissions de CO2. Em sembla que era avui que el Parlament Europeu
establia com els objectius del Parlament Europeu fins fa un any era reduir un 40% les emissions de CO2 l'any 2030. Fa uns mesos van aprovar que en lloc del 40 havíem de reduir un 55% les nostres emissions l'any 2030. L'any 2030 és ja, són 9 anys. Reduir un 55% de les emissions és una brutalitat. No hem sigut capaços, els estats europeus, de reduir del 2008 al 2020 el 20%. El primer 20%, que era el més senzill de reduir. El 20% primer és el més senzill. No ho hem aconseguit el 2020 i ara l'objectiu és del 2021, o quasi 22, perquè el 21 ja el tenim mig menjat, fins al 2030 reduir un 55%. Per tant, això vol dir uns canvis radicals en la manera d'entendre la nostra societat i, sobretot, un nivell d'inversions molt, molt importants. La transició energètica, pel que planteja el Pla de Transició Energètica de Catalunya, tindrà 4 pilars principals. El tema mobilitat, segurament els primers anys serà el vehicle elèctric, que farà més front. Veurem el tema hidrogen com entra en un futur. És una part que s'ha d'estar investigant i que se li vol donar molta importància. Temes d'emmagatzematge d'energia serà important. Temes de smart grid i control i dades de l'energia. I també, i la peça crec que la més important, acabarà sent l'autoconsum fotovoltaic, parcs fotovoltaics, generació energètica fotovoltaica i eòlica, perquè aquí és fotovoltaica, per tant, avui parlem molt de fotovoltaica perquè a Osona l'eòlica no té camp en què recórrer, o en té poc, però la fotovoltaica sí. Quan parlem que el repte és molt important, les dades són les que veieu aquí. Això són dades de 2019, però Catalunya té un 92% de dependència energètica externa. Això és molt gran. És un nivell de dependència molt gran. És a dir, hi ha països com Noruega i altres que estan per sota del 30% ja. Dinamarca, països líders, però és que fins i tot Catalunya produeix un 14 o un 15% d'energies renovables en el seu mix elèctric. L'estat espanyol està al 40%. Imagineu-vos, l'estat espanyol està al 40% i Catalunya està al 15%. Vull dir que anem molt, molt enrere. Hem tingut una paràlisi de més de 12 anys i seguim encara en una fase de ralentir a nivell de transició energètica i d'apostar per les renovables. Però aquests canvis seran molt i molt importants, sobretot a nivell de ciutadà. És a dir, tothom canviarà, la indústria, tothom ha de fer-hi front, però és que el ciutadà jo crec que tindrà un paper clau. El ciutadà, en la nova transició energètica, hem d'aconseguir que passi de ser un pur espectador, una persona que l'únic que fa és consumir l'energia a casa seva, rebre la factura elèctrica, no entendre la majoria dels casos la factura elèctrica, pagar-la i ja està, a passar al mig del terreny de joc. El ciutadà ara mateix ja pot produir, pot vendre, pot emmagatzemar energia, la pot compartir amb el veí. Per tant, podem ser un mig centre de la transició energètica. Qualsevol ciutadà, qualsevol, pot ser una petita indústria, un ciutadà de peu, el veí, és igual, qualsevol. O això podem fer-ho de forma individual o de forma col·lectiva, com ja apuntava l'Adrià. L'altra cosa és que el potencial solar de Catalunya és molt gran. És a dir, aquí tenim quasi 1.500 hores de sol pic, diguéssim, l'any. És a dir, països com Alemanya o Dinamarca tenen moltíssimes més autoconsums i plaques instal·lades i no arriben quasi ni a les 1.000 hores de producció. Per tant, tenim un potencial d'energia molt gran. Però tinguem en compte una cosa. Hi ha algunes zones d'Espanya que el tenen més gran que nosaltres, que tenen més hores de radiació. Per tant, si no ens hi posem, a la indústria del país hi sortirà més a compte comprar aquesta energia a altres regions de l'estat espanyol i continuar sent dependents energèticament. Per tant, ens hem de posar les piles en aquest sentit. I entrem ja en l'autoconsum fotovoltaic, sobretot pensat en l'àmbit domèstic, que també es pot extrapolar en l'àmbit industrial i en l'àmbit de petit comerç o petita indústria. Bàsicament, aquest és un esquema molt senzill. És posar unes plaques a sobre la teulada, en una pèrgola, en un marge, en un balcó que tinguem, i aquesta energia que es genera en contínua passa per un inversor que transforma aquesta energia en alterna i aquesta la consumim a casa nostra, directament si tenim consum en aquell moment. Si no tenim consum, aquesta energia o es pot emmagatzemar en una bateria que podem posar o bé se'n va a la xarxa. Això, fins fa uns quants anys, estava prohibit, després no va estar ben bé prohibit, però no estava regulat i, a més, hi havia com una amenaça de l'impost al sol. I et venien a dir que si et posaves les plaques, tard o d'hora hi hauria un impost, que cada quilowatt que tu generessis hauries de pagar-lo. Tot això, finalment, s'aclareix amb el Real Decret 244 de l'any 2019, que defineix, finalment, el tema de l'autoconsum
no entraré en detall, jo crec que aquestes presentacions les podreu consultar, però bàsicament són instal·lacions de producció properes a les del consum o associades als mateixos. És a dir, ens podem autoproduir l'energia i consumir-la a casa nostra. I, a més, va obrir la porta, aquest Reial Decret, a diversos temes, que ara veurem. Però a partir d'aquí sí que s'obre el ventall de l'autoconsum i aquest autoconsum ja passa a ser, ja ho era, econòmicament viable, potser més a llarg plaç, però ara sí que és legalment fàcil de legalitzar i, a més, dona major viabilitat econòmica. Es pot fer consum per la xarxa interior, però, a més, es pot fer a través de la xarxa exterior, es pot fer instal·lacions compartides fins a 500 metres. És a dir, jo puc tenir unes plaques a casa meva i autoconsumir aquesta energia, o puc tenir una teulada molt més gran, fer una instal·lació més gran i, a través de la xarxa externa de casa meva, compartir-la amb els veïns que decidim compartir energia. Aquí és on entraran les figures de comunitats energètiques i que veurem en els pròxims anys que van apareixent al territori. Comencem a tenir-ne alguna de força encaminada a nivell de comarca d'Osona, però sí que el que ha crescut molt aquests anys, fins ara, quan veurem les dades, és l'autoconsum individual, no el suficient per fer transició energètica a nivell de país, però sí que ha crescut molt, i una de les coses que serà una gran palanca de canvi serà l'autoconsum compartit, perquè aquí sí que qualsevol ciutadà, tingui teulada o no tingui teulada, podrà participar en aquesta transició energètica. Quines modalitats d'autoconsum hi ha? A nivell senzill, sobretot per particulars. Tenim autoconsum sense excedents, autoconsum amb excedents o autoconsum amb excedents no acollit a la compensació. Bàsicament, aquí ens hem de centrar en aquest del mig. Autoconsum amb excedents, acollit a compensació. Fins a 100 quilowatts, per tant, tota instal·lació domèstica que podem parlar que són 2, 3, 4, 5, 6, 7 quilowatts o per sota 15, estarien aquí. Aquesta és la principal tipologia d'instal·lació que és recomanable. I què vol dir amb excedents? Vol dir que segurament nosaltres durant el dia, al migdia, podem generar més energia de la que estem consumint a casa, cobriríem tota la demanda elèctrica d'aquell moment a casa nostra. Pensem avui a les 12 del migdia si feia sol, estàvem produint 3 quilowatts, a casa només en gastàvem 2, doncs n'hi havia un que sobrava. Aquest quilowatt s'aboca a la xarxa i a final de mes ens el compensa la companyia elèctrica. Ens el compensa en un preu molt més baix del de compra. Per tenir una referència, sol ser una tercera part del preu de compra. És a dir, si comprem l'energia a 15 cèntims al quilowatt hora, ara amb les noves tarifes i sobretot el preu de mercat que hi ha actualment és més alt de 15, però per tenir una referència, els últims anys hem pagat a 15 cèntims al quilowatt hora, l'excedent te'l solen pagar a 5 cèntims al quilowatt hora. Però això et fa que les amortitzacions de les instal·lacions també es redueixin a nivell d'anys. Seria el mecanisme de compensació simplificada, és el que us deia abans, que es fa un contracte de compensació d'excedents, es fa el saldo sempre, aquests excedents sempre van en contra del consum que tu tens, és a dir, mai pot ser una factura negativa, és a dir, si el mes d'agost no estem a casa i tenim molts més excedents del que paguem d'energia, només ens pagaran la part d'energia que tindria aquell cost. Seria zero el terme d'energia i pagaríem només el terme de potència. Mai seria negatiu. Per tant, ens podríem arribar a regalar energia a la companyia si produïm molt més del que autoconsumim en un mes concret. La valoració dels excedents depèn del contracte que tinguem amb la comercialitzadora i si estem en una tarifa regulada, que és la PVPC, és el preu horari de mercat menys els desviaments. Això es pot fer tant en autoconsum individual com en autoconsum compartit, és a dir, allò que deia abans, si posem 10 quilowatts en una teulada i ens el repartim entre 2 quilowatts per cada un dels 5 veïns que hi participem, també ens poden compensar els excedents en aquestes instal·lacions. Això es pot fer sempre que no hi hagi activitat econòmica de venda d'energia i els excedents estan exempts de peatge d'accés a nivell domèstic. Els canvis principals que va portar el Reial Decret 244/2019 van ser que l'autoconsum quedava lliure de càrrecs i de peatges i, per tant, desapareixia l'impost al sòl, que això va ser el principal punt i el que tenia. Van aconseguir, és a dir, amb l'enganyifa, per dir-ho d'alguna manera, de l'impost al sòl, van aconseguir que l'autoconsum no es disparés fins al 2019, va començar a créixer. Vam passar 5 anys que la gent no instal·lava autoconsum perquè hi havia una amenaça d'un impost que mai va existir o mai es va aplicar, perquè existir sí que va haver-hi un borrador. Es regula l'autoconsum compartit i col·lectiu, fins ara no es podia fer i ara ja es pot fer.
En la instal·lació abans del 2019, tota instal·lació d'autoconsum havia d'instal·lar un comptador legalitzat per companyia. Això encaria les instal·lacions. Això, si és un autoconsum col·lectiu, s'ha de fer igualment, però si és individual ja no cal i, per tant, estalviem 700, 800 o 900 euros a les instal·lacions. Per sota 15 quilowatts, els tràmits de legalització i d'accés a connexió són molt àgils i, a més, la distribuïdora no t'hi pot dir res, que aquí era un gran tema que hi havia abans, que havies d'anar a la distribuïdora a veure si podies abocar energia a la xarxa o podies connectar la teva instal·lació i això podia trigar un any a respondre. Ara no, tu legalitzes i envies la documentació a la Generalitat i ja tira endavant per sota 15 quilowatts. Per sobre és una mica més complicat. La potència instal·lada és la potència dels instal·ladors, no les potències de les plaques, que són dels inversors, perdó, que l'inversor pot tenir una potència inferior a les plaques, per tant, aquí hem guanyat una mica de rang. Es permet instal·lar més potència fotovoltaica que la que tens contractada, que fins ara això també estava limitat. També es permeten les bateries i, a més, hi ha un registre d'autoconsum simplificat, que, a més, aconsello a tothom que vulgui veure que entri dins el registre d'autoconsum de Catalunya, allà pots veure tot el que hi ha instal·lat, quins municipis, ja veureu que després hi ha dades de quantes instal·lacions hi ha a Catalunya i fins i tot hi ha un mapa per veure quantes n'hi ha a cada municipi, es poden fer comparatius entre municipis. I això, hi ha el mecanisme de compensació simplificada, que és el que he intentat explicar de forma ràpida. Amb tot això, què passa? A partir d'aquesta normativa, l'energia fotovoltaica d'autoconsum es dispara. Es dispara fins al punt que el 2020 es creixen un 250% les instal·lacions, degut a que no hi ha impost al sol, i, a més, apareixen moltes ajudes municipals. Ajudes que vol dir bonificacions, que després en Joel us explicarà. Ja veieu el creixement de l'autoconsum, és a dir, el nombre d'instal·lacions, a partir del 2019 que s'aprova el Real Decret, van creixent, això són els trimestres, i ja veieu que el 2021, el primer trimestre, el segon encara no han publicat dades, va ser el trimestre amb més instal·lacions de l'any, tot i ser any de pandèmia, any de Covid, el nombre d'instal·lacions d'autoconsum no han parat i la potència instal·lada també ha anat en augment. Una mica un rànquing comparatiu de comarques, Osona és la 6a comarca en nombre d'instal·lacions. El primer trimestre d'aquest 2021 teníem 443 instal·lacions a la comarca d'Osona i som la segona en potència instal·lada en autoconsum, amb 11.000, quasi bé 11 megas instal·lats. Per què això? Perquè tenim indústries alimentàries o agroalimentàries molt potents que han apostat molt per l'autoconsum. Tarradellas, Bonpreu, etc. han fet instal·lacions molt grans i això ens fa disparar. Penseu que Gurb i Balenyà estan entre els 10 municipis amb més potència instal·lada de Catalunya. Però tot això és suficient? Ni molt menys. És a dir, ja us deia abans que el repte de la transició energètica és molt gran. Fins aquí sembla que, ostres, hem muntat molt autoconsum, etc. Doncs Catalunya ha tramitat el 0,29% de la potència de renovables que hauria d'haver tramitat aquests anys a nivell del pla que té establert. És a dir, ja estàvem malament, portàvem 10 anys de paràlisi, doncs no estem fent bé la feina. És a dir, segons el pla de la Generalitat i de l'ICAE, s'haurien d'instal·lar a Catalunya 600 megas entre autoconsum, camps solars i eòlica a l'any, fins al 2030 per complir els objectius. Objectius del 40%, Ara els objectius ja són el 55%. Per tant, aquests objectius s'haurien d'actualitzar i segurament serien 700 o 800 megas. Doncs l'any 2020 es va instal·lar 59 megas i aquest 2021 no es preveu superar els 100 megas. Per tant, estem molt lluny de complir objectius i aquí és on, a través d'instal·lacions en camps solars, teulades industrials i també les comunitats energètiques, hem d'aconseguir canviar tot això, perquè aquesta notícia és d'ahir, suposo que ho veieu, tothom la pot veure, sembla que l'he tret de La Vanguardia, perquè l'Observatori de les Energies Renovables, que és tot el sector de renovables i també el clúster d'eficiència energètica de Catalunya, pengen cada any l'Observatori i ahir van penjar l'informe anual i van penjar el del 2020, on van detallar que Catalunya és la pitjor comunitat autònoma d'Espanya a nivell de transició energètica en els últims 2 anys, que com a molt tenim 3 o 5 anys per posar-nos al dia i que si no la dependència que Catalunya tindrà d'altres regions serà molt important. Penseu que el pla, això és una estratègia també geopolítica, el pla de transició energètica d'Espanya per Catalunya preveu molt poques renovables, però sí línies d'alta tensió que ens portin l'energia de la zona dels Monegros i d'altres zones cap a Catalunya, amb la qual cosa et deixa la regió catalana dependent energèticament de l'estat espanyol per 30 o 40 anys, perquè els contractes que es fan amb energia ja van a 40 o 50 anys, per tant, és una estratègia política també,
i que, per tant, ens toca entre tots intentar trencar aquesta dinàmica i potenciar la transició energètica a Catalunya. Quin cost pot tenir continuar amb la situació actual? A part de la contaminació de no fer la transició, una dependència brutal, contaminar depenent de combustibles fòssils i hem de treballar per l'autosuficiència. Ja no és només únicament el tema econòmic, per molts ja no és el més important, sinó que és per un tema molt pensant de futur i d'autosuficiència energètica, apostar per l'autoconsum. Jo no entraré en el detall d'autoconsum, al final faré una petita esment d'instal·lacions domèstiques, un cas d'exemple, però em sembla que els companys de l'AICO, en Jordi, ens fotrà més detall de què pot fer un domèstic, però sí que us volia dir que finalment hi ha bones notícies en aquest sentit, i és que l'Estat espanyol ha aprovat unes ajudes de 900 milions d'euros per a autoconsum. Són ja els primers fons New Generation, aquests famosos fons de recuperació de post-Covid. Tothom que vulgui consultar la lletra petita aquí al BOE, ja està publicat al BOE, per tant ja és oficial. Catalunya serà la principal comunitat autònoma a nivell d'ajudes. Aquí hi ha el títol del Real Decret, per tant, són diners importants que es traslladen, aquests 900 milions d'euros es traslladen en aquesta gran taula, però bàsicament una de les categories que hi ha aquí és l'autoconsum en residencial, o sigui, en domèstic i també en sector administracions públiques. Hi ha tots els sectors, el sector serveis, hi ha el sector serveis, hi ha el sector industrial i després hi ha el de domèstic. El domèstic tindrà 32 milions d'euros en aquesta convocatòria per fer instal·lacions d'autoconsum. Per tant, són unes xifres mai vistes, és a dir, vaig parlar l'altre dia encara amb l'Institut Català d'Energia, ens van dir no sabem com ens ho hem d'estructurar perquè mai hem gestionat tants i tants diners per a energies renovables, per tant, les ajudes són molt importants. I bàsicament això ho ha aprovat l'IDAE, és a dir, el Ministeri, un BOE, i ara això ho trasllada a les comunitats i és la comunitat autònoma qui ha de fer la convocatòria. I, per tant, l'ICAEN, o la Generalitat, a través de l'Institut Català d'Energia, que és l'ICAEN, té fins a l'octubre per publicar la convocatòria i desenvolupar una mica més les bases, però estan bastant detallades les bases i, per tant, les xifres mouran una mica per el que us comentaré ara. Aquest és una mica el que es pot arribar a subvencionar, euros quilowatt pic, segons el tipus d'instal·lació que fem. Les més grans es subvencionen menys, com més petites més es subvenciona. A més, hi ha actuacions complementàries, és a dir, si instal·lem autoconsum i fem part d'aquesta instal·lació, renovem una coberta on hi hagi fibrociment, on hi hagi uralita, augmenta encara més el percentatge que et subvencionen i si a més incorpores petites bateries, encara puja més. I si ets un municipi de menys de 5.000 habitants, encara més. En resum, per no entrar en la lletra petita de cada instal·lació, i això jo crec que cada persona podrà anar al seu instal·lador i podrà fer els números, un resum ràpid és aquestes subvencions en un particular per una instal·lació domèstica que pot voltar entre els 6.000 i 7.000 euros la instal·lació amb IVA inclòs. La subvenció directa pot estar entre els 2.000 i els 2.500 euros. Per tant, a més, si estem en una població de menys de 5.000 habitants, encara pot pujar 180 euros més. Per tant, estem parlant que ens podrà cobrir a l'entorn d'un 35-40% del cost de la instal·lació, les subvencions. Penseu que l'IVA no està inclòs en les subvencions, per això no és el 50%. La lletra, si mireu el BOE, posa el 50% en un domèstic, el problema és que l'IVA no està inclòs. Per tant, i el domèstic no es desgrava l'IVA, normalment. Per tant, estem parlant d'un 35-40% del cost de la instal·lació, on, com us explicarà el Joel al final, caldria sumar-hi ajudes que hi puguin haver a nivell de municipals en temes d'IBIs i ICIOs i que, per tant, facin la instal·lació molt més atractiva. Punts clau de la convocatòria. La convocatòria està prevista que es publiqui a 1 d'octubre o mitjans d'octubre per part de l'ICAEN. L'atorgament és per ordre d'entrada, és a dir, hi ha tants diners i es n'hi ha donant a mesura que es vagi presentant i quan s'acabin, s'acaben. No hi ha concurrència competitiva, sinó que és ordre d'entrada. La resolució, un cop presentes, en màxim 6 mesos t'han de dir alguna cosa i llavors tens 18 mesos per fer la instal·lació. La documentació que es demana és una memòria tècnica amb les característiques principals de la instal·lació i un pressupost detallat de l'actuació. Això qualsevol instal·lador basat en el tema del gremi de l'ECO ho pot preparar-ho. La subvenció particulars, 40-50% sense IVA, i de la indústria varia entre el 15 i el 45%, depèn del tamany de la instal·lació. Com més gran és la instal·lació, menys et subvencionen i com més petita, més et subvencionen.
Si són comunitats energètiques, la subvenció és més gran, i si són instal·lacions col·lectives, parlem que ja estan començant a fer instal·lacions col·lectives en blocs de vivendes, encara és més gran, pot superar el 50%. I, a més, despeses subvencionables inclou tot el material necessari, les hores, la instal·lació, però també el projecte, la legalització, si cal seguretat de salut i direcció d'obra també hi va inclòs, queda exclòs l'IVA, com us he dit. En el cas de particulars i administracions públiques, actuacions fetes a partir de l'1 de juliol d'aquest any ja es poden incloure en les subvencions. En el cas de la resta, indústries, comerços, pimes, serà a partir de la seva sol·licitud. No pots sol·licitar una cosa que ja haguis fet. Aquí 4 números que deixaré a la presentació d'una instal·lació fotovoltaica en un domèstic, que l'amortització simple pot anar als 9 anys, però si tenim IBI, descomptes pot baixar dels 7 anys, i si a més tenim subvenció estem parlant segurament d'amortitzacions per sota els 5 anys d'instal·lacions que segurament tenen vides útils de fins als 40 anys. Fins aquí jo, Pere. Perfecte, moltes gràcies, Gil. Hi ha una pregunta, referent a això que vas explicar. Demanaven si aquestes subvencions que es preveuen de l'ICAEN contemplen subvencionar també les actuacions realitzades des de l'1 de juliol d'aquest 2021, entenc que has dit que sí. Sí, les domèstiques de l'administració són 1 de juliol de 2021. Les altres, indústries, pimes, etc., a partir que presentis la sol·licitud. És a dir, és diferent dels diferents casos aquells que hem vist abans. Però en el particular, en el domèstic, l'administració pública sí. I s'ha de tenir alguna cosa en compte per a aquesta gent que el faci ara per si algun tema de documentació o així perquè llavors no quedin futurs? No, només hauran de legalitzar i entenc que totes les accions que es fan ja estan legalitzades. L'únic que segurament potser qui els hagi fet és qui ho tramiti i t'haurà de fer una petita memòria, o si tu mateix te la pots fer, però una memòria tècnica amb quantes plaques has posat, models de plaques, inversors, etc., o una petita imatge del Google de les instal·les, etc. Però amb memòries tècniques serà suficient en el cas de domèstics. De fet, i responent a aquesta pregunta que ens fa ara la Mercè Coma, sobre si hi ha alguna empresa o algun departament que assessori sobre aquesta subvenció, suposo que a nivell d'instal·ladors ells mateixos ja et tramiten, com ara mateix estan portant a terme les legalitzacions de les diverses instal·lacions, no? Ja et tramiten tota la subvenció. Quan hi hagi la lletra petita, com he dit abans, són les bases generals, després l'ICAEN ha de fer la lletra petita i jo crec que els instal·ladors mateixos, molts, podran preparar això. En cas de dubtes, des de l'Agència de l'Energia del Consell Comarcal també podem resoldre dubtes i acompanyar en aquest sentit, però jo penso que la memòria i la legalització i tot això t'ho ha de portar segurament el propi instal·lador, també s'ho ha de cobrar, vull dir, en aquest sentit, però jo crec que sí, per empreses més grans entenc que els projectes seran ja més grans i la pròpia instal·ladora o qui els hi faci pot fer aquesta feina. De fet, merci Gil de nou, la següent xerrada va a càrrec de l'AICO, l'Associació d'Instal·ladors de Catalunya, a explicar-nos casos pràctics a nivell d'autoconsum domèstic, principalment. Per tant, suposo que també ens podran aclarir aquests dubtes. El càrrec de la ponència va a dues mans, en aquest cas, en Jordi Roquet i en Jordi Toneu, que per part meva els deixo la xerrada. Em sentiu? Em sentiu? Sí, perfectament. Vale. Doncs, sí, xerrarem dues persones. Primer xerraré jo i després el meu company. I un moment que comparteixo el PowerPoint. Un segon. Ho veieu? Ho veieu o no? Sí. Faltaria potser fer és a dir, ampliar la pantalla, mode de pantalla completa. Ara, perfecte. Vale. Moltes gràcies, Pere. Jo soc en Jordi Roquet, enginyer del gremi d'AICO, i sí, volia donar-vos les gràcies primer de tot a totes les entitats per deixar-nos participar en aquesta conferència, en aquesta xerrada, en aquest taller. I jo, si em permeteu, faré una breu descripció de la feina que té AICO i tot seguit li passaré la paraula al meu company, en Jordi Toneu, que és el gerent d'Insuntec, que són especialistes en instal·lacions fotovoltaiques, i ella
ens explicarà els casos pràctics que es troben al dia a dia. Si em permeteu, faré una breu introducció. Des d'AICO acompanyem i assessorem totes les empreses instal·ladores que tenim agremiades. A l'hora de l'elecció d'una empresa instal·ladora, les coses que es tenen en compte principalment són la proximitat, el quilòmetre zero, l'expertesa, la solvència, les instal·lacions estiguin fetes amb garantia, què vol dir això? Assegurament del bon funcionament durant un temps determinat d'alguna cosa que hom o l'instal·lador ven i de substituir-ne les peces defectuoses en cas d'avaria. Garantia d'èxit, què significa la garantia d'èxit? Que tots els instal·ladors i totes les instal·lacions s'han fet abans un estudi previ, s'ha fet uns càlculs, una memòria i un disseny abans de portar-les a terme, que s'han utilitzat materials que compleixen la normativa i les últimes marques del sector i que, òbviament, que estan fets per bons instal·ladors i no per segons algun que passa per ser instal·lador. Què vol dir ser un bon instal·lador? Doncs un bon instal·lador vol dir estar establert legalment, tindre unes habilitats i unes competències, uns coneixements, uns carnets, unes acreditacions, estar informats, formats. Estableix legalment què vol dir, per exemple, que compleixen tots els requisits. Totes les empreses associades a AICO compleixen els requisits d'estar inscrits en els registres corresponents, ja sigui seguretat industrial o altres, però totes les empreses estan establertes legalment. Disposen de la preceptiva assegurança de responsabilitat civil amb capital i cobertures temporals superiors a les fixades per normativa. Des del gremi també els assessorem, els fem la responsabilitat civil, tot el tema aquest de les assegurances. Habilitats. Disposen de les acreditacions, de la qualificació necessària per dur a terme les instal·lacions. Informats. Des d'AICO, els instal·ladors associats disposen d'informació actualitzada que és rellevant per la seva professió. Intentem setmanalment, cada 15 dies, setmanalment, via correu electrònic, via WhatsApp, informar-los de les noves novetats del sector, que estiguin a les últimes i sobretot compleixin amb la normativa. Formats. A EFI impartim més de 20 accions formatives anuals destinades al reciclatge i a l'acreditació dels professionals, amb les novetats del sector, materials, normativa. Ens anem reciclant i anem fent formació perquè ells estiguin a l'última i puguin anar a casa dels clients i fer les instal·lacions com és degut. Els instal·ladors associats a AICO són garantia de qualitat. És per això que molts tenen aquest distintiu a la furgoneta, senyal que són empreses certificades que compleixen amb tots els requisits que he comentat. Comentar-vos també això que deia en Gil, que des d'AICO també tramitem i legalitzem les instal·lacions fotovoltaiques, els podem assessorar i ajudar en tot el procés, ja sigui des de la confecció de la memòria tècnica de disseny fins a la sol·licitud del número CAU, l'inscripció al RITZIT i al RAC. Vull dir que si alguna empresa instal·ladora no veiés que no se'n surt del tema de legalització, sempre l'assessorem i sempre li podem dur a terme nosaltres. En el cas de trobar instal·ladors autoritzats, instal·ladors que compleixen tots els requisits, podeu connectar-vos a la nostra web i allà trobareu els instal·ladors que compleixen amb tota l'última normativa. Ja que parlem de Torelló, comentar-vos que al gremi hi ha com unes 20 empreses, una vintena d'empreses associades de Torelló. Ja us he dit que no m'enrotllaria gaire, era una petita pinzellada del que fem al gremi i li volia donar la paraula al meu company, en Jordi Toneu d'Insuntec, que és el gerent d'Insuntec, que són especialistes en fotovoltaica i ell us posarà i us explicarà casos pràctics. Gràcies i qualsevol pregunta estic obert a respondre. Hola, bona tarda a tothom. Jo soc en Jordi, de l'empresa Insuntec, tal com ha dit el meu company. Jo us explicaré una mica casos pràctics que hem tingut. Nosaltres som una empresa, espero que compartiré l'escriptori. Ho veieu? Sí, perfectament. Vale.
Nosaltres com a empresa estem fundats des del 2003. Val? O sigui, nosaltres des del principi que ja vam crear l'empresa hem creat en el món de les energies renovables i la fotovoltaica. I bàsicament la fotovoltaica va començar en sèrie el 2005, nosaltres ja hi érem, portem ja més de 4 megawatts muntats, hem muntat per Catalunya, Extremadura, Andalusia i a Japó. Val? O sigui, nosaltres fem pressupostos claus en mà, dissenyem, assessorem i tramitem tot el tema que parlàvem ara de les legalitzacions. Val? Tenim l'experiència, som servei tècnic de diferents marques d'inversors solars, podem anar 7 anys de garantia, i bàsicament certifiquem línies de vida, estem homologats per TUB per muntar el que és l'estructura fotovoltaica, i bàsicament jo ara no explicaré tot la normativa que ja ha explicat en Gil, que tot això ja espero que ja hagi quedat bé. El que sí que un petit detall dintre de la modalitat amb excedents, en compensació d'excedents, podem trobar aquests 3 sistemes. Nosaltres el que ens estem trobant molt amb totes les instal·lacions que portem ara, sobretot a nivell domèstic, a nivell de particulars, no empreses, què ens trobem? Doncs, com m'ho ha dit també en Gil, que la gran producció de fotovoltaica és al migdia, que és quan normalment tothom està o a la feina o no és a casa. Nosaltres el que fem és instal·lar fer autoconsums amb inversors híbrids, que els inversors híbrids són els que permeten poder-hi connectar bateria, però ara què passa? Actualment el cost d'una bateria és molt elevat. O sigui, un pressupost, una oferta d'autoconsum amb bateria se't pot incrementar un 50% tranquil·lament. Si estàvem parlant entre 5.000 i 7.000 euros de cost, doncs seria un 50% més elevat. L'altre tema que hi ha és que una bateria té uns 10 o 12 anys de vida. O sigui, si ara féssim una instal·lació en bateria, pel preu que es paga ara al quilowatt, quan realment recuperaries la inversió ja et tocaria tornar a canviar la bateria. O sigui, nosaltres ara per ara muntem les instal·lacions amb un inversor híbrid, preparat per anar amb bateria en un futur, perquè recordem que és una instal·lació que és de per vida. O sigui, les plaques fotovoltaiques, tots els fabricants te les garanteixen a 25 anys el 80% de la seva potència, però realment ningú sap què dura un panell fotovoltaic. El primer que es va fabricar fa més de 50 anys i encara està funcionant. O sigui, són instal·lacions que són de per vida, o sigui, s'ha de preveure que és una cosa de futur i nosaltres ja totes les instal·lacions que estem fent a nivell domèstic estem fent inversors híbrids que poden anar amb bateria. Després les connectem, o sigui, el funcionament seria com a la primera gràfica dalt de tot, que seria com un inversor normal, perquè no tenim la bateria. Tot el que seria la gràfica de dalt serien els excedents, que seria per compensar el que tu consumeixes hores de sol a la nit. Després també hi ha la tercera modalitat, que és aquesta de baix de tot, que és la injecció zero. Injecció zero és que electrònicament els inversors es regulen per el que tu necessites en aquell moment. O sigui, ara, nosaltres quan legalitzem una instal·lació, quan ja la tenim en el RAC, el Registre d'Autoconsum de Catalunya, que ja tens el número, que ja la tens legalitzada, després l'últim tràmit que falta és el de la comercialitzadora. Aquest ens estem trobant que estan tardant 3, 4, fins i tot 5 mesos a canviar-te el contracte per compensació d'excedents. Nosaltres, per evitar problemes en tema de lectures de comptador i tot això, doncs no generem excedents fins que la comercialitzadora ens ha activat el contracte. Per això, d'aquesta manera, engeguem la instal·lació com a injecció zero, que això és un equip, un batímetre que s'instal·la a l'entrada del quadre general de la casa, que és la que regula la producció fotovoltaica. O sigui, instal·lem el que seria la instal·lació central, sense la bateria, perquè funcioni com la primera, però les engeguem com la tercera opció. Després, un cop ja han passat els 3-4 mesos, el client s'ha pogut beneficiar del que és l'autoconsum directe, o sigui, tot el que estaria aquí al centre, això de color taronja, ja no ho ha consumit de companyia elèctrica, o sigui, ja és estalvi directe de la factura de la corrent. I després, quan ja tenim el tràmit de la compensació d'excedents per part de la comercialitzadora, això és tot automàtic. O sigui, nosaltres quan legalitzem la instal·lació, que ja tens el número de registre, automàticament Generalitat ja es posa en contacte amb comercialitzadora i ells es posen en contacte amb el client, envien un correu, una carta o truquen, depèn de la comercialitzadora, dient que han rebut la notificació de que teniu un autoconsum a casa i que us notificaran quan tingueu el contracte modificat per la compensació d'excedents.
Aquest pas és el que tarda, normalment. Si ja esteu amb Endesa com a comercialitzadora, després ja sí que és etern. O sigui, han tingut clients que s'han hagut de canviar de comercialitzadora per agilitzar els tràmits. Però que sapigueu, és tot automàtic. O sigui, l'empresa instal·ladora, en aquest cas nosaltres, ens encarreguem de tot. O sigui, són tots els tràmits que també pot fer AICO, tranquil·lament. Però després l'últim pas, que és de comercialitzadora, això ja no depèn de ningú, només de la comercialitzadora. Depèn de la comercialitzadora, ens hem trobat que ets un paper més allà a sobre i clar, que ens trobàvem que no podíem engegar les instal·lacions fins que no teníem el contracte actiu. Doncs això no ens va passar les primeres. Ara ja totes les engeguem amb injecció zero i fora problemes. Després això seria un esquema de tot el que es pot arribar a fer amb un autoconsum. O sigui, seria l'inversor solar amb les plaques, amb la bateria i després hi ha gestors energètics que es diuen. Aquests equips s'encarreguen de veure l'excedent de producció que tens i t'engeguen diferents equips que tant te fa que quan s'engeguin o quan separin. Com un calentador d'aigua, una bomba de reg, un aire condicionat, coses que si s'han d'engegar i parar perquè passa un núvol, doncs no passa res. Doncs que sapigueu que també hi ha equips que poden gestionar aquests... I és per anar a buscar el màxim rendiment possible a la fotovoltaica, o sigui, intentar aprofitar el 100%. O sigui, més econòmic que gratis no hi ha res i tot el que puguis consumir elèctricament amb el sol és estalvi directe. Abans que el tema dels excedents. Després nosaltres ja com a empresa, el que us comentava, evidentment sempre treballar amb primeres marques, som servei tècnic de Fronius i de Huawei i estem certificats per TUB, el tema d'instal·lacions fotovoltaiques de l'estructura, certifiquem línies de vida. I també som partners de la Caixa i podem oferir rèntings per les instal·lacions. El tema dels inversors, pràcticament tots porten un wifi incorporat que tenen monitorització gratuïta. O sigui, tu des de qualsevol app o d'un ordinador amb internet, qualsevol lloc amb internet, pots accedir a la teva producció. Que ara és el que us ensenyaré de casos que tenim en funcionament. Això està bé perquè t'avisa si tens algun error, alarmes, veus la producció, veus el que gastes, el que no gastes, veus els excedents, veus tot això. Això són instal·lacions que hem fet. Això és perquè veieu també el que ha canviat. Això eren les instal·lacions que es feien al principi, les d'injecció a xarxa de venda directa. Pràcticament totes es feien aixecades, inclinades a 30 graus respecte al terra per optimitzar al màxim la producció. Això per què es feia? Perquè abans una placa valia 6 o 7 vegades més del que val ara. I havia d'aprofitar al màxim de producció. Com que ara són més econòmiques i a part també per normatives, encara no hem trobat cap ajuntament que ens les deixi aixecat, totes es munten planes de teulada, o sigui, seguint la inclinació de la teulada. Aleshores us ensenyaré, aquestes ja són d'autoconsum ja nostres, fetes d'ara, totes van planes a teulada, seguint la mateixa inclinació. Aquesta, per exemple, el sud estaria cap allà, és est-oest, aquesta ja el sud el tindríem aquí, i aquesta això és una nau centera, això el sud seria aquí, després les de darrere sí que es poden aixecar per a seguir la inclinació de les que estan encara a sud. I els inversors són molt petits, ara aquest ens ha agafat 30%, aquest inversor. Després també amb teulades que no són perforables, com aquest cas d'aquí, es munten aquestes estructures de formigó que aguanten el pes de la placa. Però ja et dic, totes es munten així uns plans. Quin és l'avantatge? La instal·lació és molt més ràpida, hi ha menys material, no hi ha tanta estructura, no hi ha l'efecte vela, que ens podíem trobar amb les instal·lacions dels altres anys. L'efecte vela és que està inclinada la placa a 30 graus, quan bufa el vent per darrere fa força i pot arribar a arrencar la instal·lació. Ja dic, de moment tots els ajuntaments on hem fet instal·lació nosaltres, totes planes, de moment. I ara, si permeteu, us ensenyaré... Això seria una instal·lació que tenim ara en funcionament. Ara a l'hora que és ja no produeix la fotovoltaica. Ara actualment està produint només 139 watts, aquesta és de 4 quilowatts, i de companyia n'hi estan res, pràcticament res. Ara no deuen ser cas, perquè gasta molt poc. La gràcia és això. Aquesta ara està amb injecció zero. Si mirem la gràfica d'aquí sota, el sol aniria per aquí així, faria així. Doncs aquest tros d'aquí, el tros vermell, és el que ells han consumit de més del que produïa el sol. O sigui, tot això que està aquí sota ja s'ho ha menjat el sol directament i després això d'aquí és el que ells han consumit de companyia. I evidentment això d'aquí, que és a la nit, també.
I aquí, com veieu, el sol es va adaptant a el que ells gasten, perquè ara està en modalitat injecció zero. Si estigués en modalitat que no fos injecció zero, com aquest altre que l'ensenyaré, no? Em queda amagada aquí darrere. No sé. Aquesta també, perdoneu, Bueno, aquesta també és amb injecció zero. Que la gràcia és poder veure això, veure la compensació aquesta, que l'inversor s'està adaptant a el que tu produeixes. Això és d'ara. Aquesta de quin dia és? Del dia... Ah, no, aquesta és de l'11. Veu? Aquí la gràcia d'això és que el 51% de l'energia que ha consumit aquest client ha sigut autogenerat i el 48,88% ha sigut de la xarxa. Quina és la gràcia també de poder veure això? Que si aquests consums que tens aquí a hores que no fa sol, els pots moure d'hores, augmentaràs aquesta barra d'aquí de l'autoconsum i faràs encara més eficient la teva instal·lació. I la gràcia, a part de muntar-te panells i dir, a partir d'aquí tot això d'aquí pràcticament és gratis perquè el sol ja s'ho menja, la gràcia és saber, que veus com vius elèctricament parlant, doncs és saber tots aquests consums d'aquí, què són, i si els pots traslladar aquí. Si els traslladés aquí, com que és injecció zero, això creixeria i es menjaria el consum aquest. Vull ensenyar-vos aquesta. Aquesta és sense injecció zero. Sense injecció zero. Tot el que és groc ho ha generat la fotovoltaica. Tot el que és negre o gris és de companyia. O sigui, aquí el seu consum i això d'aquí dalt, que ja estan transparents, són excedents. Això és una instal·lació una mica peculiar, no és domèstica, aquesta és industrial, per això hi ha tantes puntes. També avui també ha estat un dia amb núvols. Totes aquestes punxes que veieu són els núvols, quan passa un núvol que el sol desapareix. Aquesta és una instal·lació híbrida, és un altre sistema, però és perquè veieu que tot això d'aquí s'aniria cap a xarxa. Després seria el que seria la compensació d'excedents. Això, sigui la marca que sigui l'inversor, tots podeu tenir-ho a la mà. O sigui, tots comproveu en tot moment el que està entrant de companyia, el que està generant les plaques. Si esteu fent un zero o quan tingueu excedent, quan aquest estigui per excedents, veureu el que s'injecta cap a fora, i després tens la gràcia aquesta de quants arbres has salvat i tot el del CO2, que també és una referència a tenir en compte. Doncs bàsicament això és una mica tot i ja perquè veiéssiu casos reals del que hem fet i es pot fer en el món de l'autoconsum. Moltes gràcies. Perfecte, moltes gràcies, Jordi. Una pregunta, quan parlaves del tema de la inclinació de les plaques, que deies que ara actualment ja no s'inclinen, que es posen seguint el mateix pendent de la teulada, amb la coberta plana, que es continuen inclinant? No, o sigui, amb cobertes planes seria com el cas aquest que t'he ensenyat, com aquest d'aquí. Encara veieu la meva pantalla? Veus aquesta d'aquí? No sé si l'estic compartint, no? La de baix de tota l'esquerra, diguem. Aquesta d'aquí baix és coberta plana. Sí, aquesta d'aquí, aquesta és aquesta de gravilla que té la tela asfàltica per sota que no es poden fordar. Això es pot muntar, hi ha diferents tipus de sistema. Aquests són uns blocs que ja fan aquesta forma així. Espera't, si aquesta ensenyarem. D'aquí ho veuràs més. La veus, aquesta? Sí. Veus així? Vista per darrere. Veus, aquests suports són de formigó, ja fan el que és la ranura per l'anclatge de la placa, i tu poses això a terra, pesa uns 40 quilos cada bloc d'aquests, i després entre placa i placa no hi ha res, o sigui, s'apoyen amb els peus aquests. Hi ha diferents sistemes d'estructura no perforable, però tots porten un pes, perquè no surti volant. Aquesta està aixecada només 15 graus. Després tens diferents inclinacions. Després, el que és la inclinació d'una teulada d'una casa, normalment solen ser 30 graus. Perfecte. Ja per defecte. El que és una nau, com aquella que us he ensenyat abans, una nau sol ser entre 15 o 12 graus d'inclinació
i una casa solen rondar els 30 graus. Per la majoria que hem anat fent, totes estan per aquí, 20 llargs, 30 graus. O sigui, en una casa, si les poses planes, coplanar, sistema coplanar, que es diu, aniries a igualar més o menys el que es feia abans amb aquestes estructures que s'aixecaven, perquè la inclinació és més o menys la mateixa. L'únic és això, que abans s'encaraven totes a sud, ara no, ara l'autoconsum és més adaptar-te a el que tu fas, o sigui, si tens possibilitat de... La limitació és la teva teulada cap allà on estigui inclinada, però si tu tens possibilitat de poder fer diferents orientacions, que posis posar plaques a l'est i l'oest, o sud i est, depenent... Si tu dius, doncs jo treballo a les tardes a casa o als matins, gasto més electricitat als matins, doncs posem les plaques cap a l'est en lloc de cap al sud, saps? Per produir més electricitat al dematí. Anar a buscar més... L'autoconsum és anar a autoconsumir, o sigui, és el que us deia abans de moure els consums amb la gràfica aquella, si el bo seria poder moure les gràfiques, el consum aquest d'aquí al mig, o sigui, fent una barreja de els matins o dels vespres, si fos... Imagina que és una piscina, per dir alguna cosa, que possiblement sigui la piscina, doncs no l'engeguis aquí, engega-la al migdia, saps? Engega-la més hores, si vols. Ja compensaràs l'estona que ha estat parada al dematí i al vespre. Vas anar jugant amb coses d'aquestes. Bàsicament l'autoconsum és això, intentar consumir el màxim possible del sol. O sigui, l'ideal seria que, tenint la injecció zero com és aquesta, es veigués la curva que fa el sol. Això seria que l'has aprofitat tot. En lloc d'aquest 51%, intentar aprofitar quasi el 100% seria l'ideal. Ja sé que és impossible, però... Fent una barreja entre el que acabes de dir ara... Això hi ha també aquests equips de gestió energètica que us he comentat. Això també... Sí. És que se'n talles una mica, però t'hem aconseguit seguir, vale. No, ara veia que hi havia una pregunta una mica en referència a això que parlaves i també, bueno, el que ha comentat més al parar l'Angil abans, deia fins a quin punt és interessant posar més plaques solars. Si entenc que és qüestió d'adaptar la curva al teu consum. T'has d'adaptar al teu consum, però això que ell deia, perquè després tindràs masses excedents que no te'ls pagaran tampoc. Exacte. O sigui, és un balanç net de quilowatts, els excedents. O sigui, si tu gastes 100 d'ells, te'n pagaran com a excedents 100. Si tens excedents 200, no et donaran ni les gràcies del que sobra. Clar, això també és, suposo, per frenar l'especulació. En altres països, per exemple, nosaltres tenim empresa a Mèxic també, allà hi ha una bossa de quilowatts. O sigui, tu, com que a l'estiu produeixes molts més quilowatts que a l'hivern, o sigui, a l'estiu sol produir quasi 3 vegades més que l'hivern amb el sol, tu tens com una bossa de quilowatts que vas emmagatzemant allà i després a l'hivern pots utilitzar aquells quilowatts que has emmagatzemat a l'estiu. Jo crec que aquí també podrem acabar arribant aquí, no sé, depèn dels interessos de les portes giratòries també, no? Però seria el seu. Després, per exemple, el que deia en Gil, que Alemanya munta en molta més fotovoltaica, allà, pel meu entendre, allà es fa autoconsum i en bateria, perquè allà paguen a 0,30 i pico quilowatt. Allà et surt de compte muntar bateries i fer autoconsum. Si aquí ens pugessin el preu al quilowatt, el doble del que estem pagant ara, ja et sortiria compte posar-te bateries. O sigui, aquí nosaltres muntem, com us comentava, les instal·lacions híbrides, amb inversió híbrid per poder portar bateria, perquè en un futur el preu baixarà molt de la bateria o el quilowatt pujarà moltíssim. Tens aquestes dues línies, o les dues coses poden passar. I després ja et sortirà a compte posar una bateria. I després d'aquesta gràfica, el que és que ara consumeix a la nit, això que està de color groc, ho trauràs de la teva pròpia bateria. O sigui, jo he vist gràfiques amb bateries de consum zero, de companyia. Que han d'estar ben dimensionades. Jordi, si et sembla... Però gràcies a aquesta, que tu t'emmagatzemis els excedents. Si et sembla, donem pas amb en Joel. Perdona. No, per donar una mica senyit amb els horaris i després al final sí que has fet una mica de col·loqui amb les preguntes que m'he notat i que no hem pogut respondre, però que entenc que en Joel també, sobretot d'una d'elles, ens donarà resposta. Perfecte. Molt bé, merci. Vale. Doncs bé, el següent ponent és en Joel Closells, que és enginyer municipal de l'Ajuntament de Torelló, que ens farà una mica de presentació de les dades actuals del municipi de Torelló, de les bonificacions fiscals existents que hi ha actualment al municipi i ens posarà 4 dades sobre la taula abans de donar per tancada aquest taller d'avui. Doncs endavant, Joel. Bona tarda, Pere. Se'm sent bé? Sí? Perfecte. Provo de compartir també
la informació amb vosaltres. Bé, bàsicament a mi em toca una mica la part més avorrida. Els companys ja han fet unes molt bones exposicions tècniques. A veure, bàsicament jo us parlaré, estem al final de la xerrada, dues molt bones exposicions tècniques. Jo us parlaré bàsicament de 3 ítems que són una mica l'assessorament, és a dir, el que fem nosaltres a nivell d'Ajuntament de Torelló. La situació que ha comentat a l'inici en Gil és una situació real, ja veureu una mica l'estat que tenim a nivell de municipi, a nivell de fotovoltaiques. Per tant, la situació és la que és, evidentment, i és la que us mostrarem. Sí que és veritat que tenim un optimisme o una data que ens porta un cert optimisme, que és que darrerament tenim molta sol·licitud d'informació per part de la gent de Torelló, especialment, en el nostre cas, i hi ha interès per aquest tema. I des de l'Ajuntament, evidentment, obrim la possibilitat de donar aquest assessorament i de resoldre aquest tipus de dubtes, com deia en Gil, també que també es fa des del Consell Comarcal. Per altra banda, també hi ha una línia important a nivell d'ajudes, que és el que us explicaré una mica ara a nivell d'IBI. Ja ha sortit amb alguna transparència anterior, crec que en Gil ja ha fet referència. Nosaltres a nivell de Torelló tenim l'ordenança fiscal de 2021, que és una ordenança evidentment en vigor, que és la que regula, en aquest cas, la número 1, que és la reguladora dels impostos de béns immobles. El que fa constar és que hi ha una bonificació de l'impost de béns immobles del 50% d'aquesta quota. Això té alguna particularitat que comentarem i que m'agradaria que quedés molt clara. En primer lloc, hi ha un escalat, és a dir, des de l'Ajuntament el que s'ha fet és s'ha optat per el que serien les instal·lacions entre cometes domèstiques, és a dir, les petites potències, primar aquestes potències en el sentit que es busca una mica que es pugui ajudar amb aquesta bonificació de l'IBI a potències relativament petites, com podrien ser potències, en aquest cas, fins a 5 quilowatts. Llavors aquí veieu l'escalat, aquest escalat va des del quilowatt fins als 5 quilowatts i per sobre de 5 quilowatts hi ha un valor màxim. Per tant, aquest 50% està acotat als valors aquests màxims que veieu en aquesta taula. És una mica més del que en Gil ha posat en la seva transparència. Entenc que deu ser una mitja, suposo, d'aquests 325 euros que comentaves. Nosaltres, a nivell d'Ajuntament, fixeu-vos que amb instal·lacions de 5 quilowatts, i en aquest cas més de 5 quilowatts, s'està bonificant aquests 550 euros any, com a valor màxim, repeteixo. Durant quant temps i amb quines condicions? Que també és una pregunta important. Doncs l'ordenança el que diu és que això està vigent durant 5 períodes impositius. 5 períodes impositius a comptar des de quan? Doncs a comptar des de la legalització de la instal·lació, o sigui, des de per entendre'ns, l'entrada del document RAC i la recepció d'aquest document RAC, que és el registre d'autoconsum, evidentment, en el període que li toqui. Hi ha una cosa que també és rellevant. En Gil comentava el tema del 2019 com a any a partir del qual va haver-hi un canvi normatiu i es va començar a parlar seriosament del que era autoconsum, en tant que va canviar les condicions legislatives. En el supòsit que hi haguessin instal·lacions que s'haguessin fet amb anterioritat a 2 anys, es permet que aquestes, amb caràcter retroactiu, puguin demanar també aquesta bonificació. Per tant, això ens situa que instal·lacions que es van començar a fer l'any 2019 es podria demanar de forma retroactiva aquests 5 anys. Evidentment, es computaran en els 5 exercicis que van del 2021 al 2025, perquè, evidentment, el passat està, econòmicament, és evident. Una excepció també important, important més que res pel tema del terciari i de l'industrial, pel petit consumidor, en aquest cas, o pel domèstic, això té una afectació molt petita. Hi ha una excepció de bonificació, que és les instal·lacions que per la seva pròpia naturalesa necessitessin o tinguessin l'obligació, en aquest cas s'entén legal,
de fer una instal·lació fotovoltaica. Hi ha, doncs, per exemple, els establiments comercials a partir d'uns metres quadrats, hi ha les activitats industrials a partir d'una determinada potència, etc. Evidentment, aquestes ja tenen una obligació de fer aquesta instal·lació fotovoltaica, per tant, s'entén que en aquest cas no es bonificaria. Això en el cas del propietari petit o de la instal·lació petita, això té una afectació nul·la, perquè evidentment la majoria d'instal·lacions no, en aquest cas la normativa no és d'obligat compliment. Saltem una mica d'àmbit. Què demanem a nivell municipal per poder justificar aquesta subvenció, en aquest cas aquesta subvenció de l'IBI? Què es demana? Doncs bàsicament es demana una documentació legal o de legalització. Llavors el que demanem és que s'entri pel canal telemàtic de registre electrònic de l'Ajuntament. Com ja sabeu, l'administració ara funciona per canal electrònic, per tant, en una instància electrònica adjuntant una documentació, que aquesta documentació en concret que es demana és bàsicament la instància, on hi ha les dades principals del titular i de la finca. Es demana la inscripció de la instal·lació de baixa tensió, el RITSIC, que em sembla que els companys n'han parlat. Aquests documents que hi ha aquí reflexats, el punt 2, 3 i 4, tal com molt bé ha dit el Jordi Daico, això són documents que un instal·lador que ell deia dels bons, els que per entendre'ns estan agremiats i són instal·ladors legals i que han fet instal·lacions i que coneixen el mercat, són documents que treballen el dia a dia, són documents normals, és a dir, no estem parlant de cap tipus de tramitació extraordinària, són documents que en el dia a dia d'una instal·ladora convencional es veuen sovint. Per tant, requerim, evidentment, la instància amb les dades, requerim el fet que hi hagi la inscripció de la instal·lació de baixa tensió passada pel canal empresa de la Generalitat de Catalunya. Demanem un CIE us he ficat entre parèntesis, que és el que diem l'antic butlletí, perquè ens entenguem, la gent ja d'una certa edat, encara moltes vegades quan parlem d'aquest document, parlem del butlletí, o sigui, en aquest cas seria el certificat de la instal·lació elèctrica, signat per un instal·lador autoritzat, evidentment, i finalment la inscripció en el registre d'instal·lacions d'autoconsum, que ha sortit també ja diverses vegades, que és el pas definitiu a partir del qual la instal·lació ja es considera com a posada en servei, que és el que dic aquí, és a dir, la data de posada en servei és la que determina els còmputs de temps, aquells famosos 5 anys que deia, és la que determina quan comença la posada en servei de la instal·lació. A partir d'aquí, entrada aquesta documentació, a nivell municipal el que fem és validar-la, nosaltres el que fem és comprovar les dades i comprovar la validesa de tots aquests documents que s'han adjuntat i des de la mateixa, en aquest cas des del mateix Ajuntament, fem el trasllat de l'expedient de la bonificació a l'oficina tributària perquè tingui en compte aquestes dades i perquè apliqui la bonificació corresponent que li toca en funció de la potència de la instal·lació. Per tant, la tramitació és relativament simple. Fixeu-vos que s'entra una documentació, la documentació es valida i si tot és correcte es fa ja directament el trasllat d'aquest expedient. Si ens falta alguna documentació o hi ha algun document que no s'adjunta, el que fem és un requeriment demanant que s'aporti aquesta documentació. En el tema del com està la situació al municipi, a veure, la veritat és que podria estar millor. Això és una mica la realitat que tenim. El que he fet és mirar a data, en aquest cas és a data d'ahir, si aneu al registre d'instal·lacions d'autoconsum, com molt bé ha dit en Gil, que és un document que és públic, si entreu a la pàgina web de la Generalitat el podreu consultar, hi ha uns Excels totes les taules i tot per municipis, per comarques, hi ha totes les dades allà mostrades. A data d'ahir, el que constava en aquest RAC, en aquest registre d'instal·lacions d'autoconsum, és que a Torelló hi havia 17 instal·lacions amb registre vàlid. Jo aquí us he posat que som, a nivell de nombre d'instal·lacions, som el 8è municipi en nombre d'instal·lacions a nivell d'Osona. Evidentment, si apliquem ratis de població, està clar que encara potser sortiríem una mica més endarrere.
També és veritat que des d'un punt de vista dels últims temps, és a dir, especialment d'octubre cap aquí, sí que hem notat que hi ha una afluència d'aquest tipus d'instal·lacions, s'estan fent instal·lacions al municipi, s'estan legalitzant instal·lacions al municipi i ja s'han aplicat subvencions d'IBI, s'han tramitat subvencions d'IBI, perquè us feu una idea, d'octubre cap aquí s'han fet 12 instal·lacions. Per tant, això vol dir que hi ha una certa acceleració que malauradament des de 2019, especialment a 2020, no hi va haver. Evidentment, hi ha municipis dintre la comarca d'Osona que ens porten avantatge. En Gil ha parlat de Gurb, ha parlat de Balenyà, són municipis que ens porten un cert avantatge i que en aquest cas han de ser capaços d'instal·lar més instal·lacions que nosaltres. Des d'un punt de vista de què tenim a nivell d'instal·lacions fotovoltaiques. A veure, l'Ajuntament de Torelló en els darrers temps també hem volgut pujar una mica amb el carroquet que comentàvem, en el sentit de que, com veureu, els últims raó de l'últim mig any hem posat en servei o estem a punt de posar en servei tres noves instal·lacions. Actualment, l'Ajuntament de Torelló té 4 instal·lacions fotovoltaiques, connectades 3, ara us explicaré per què la quarta no està connectada, bàsicament és perquè la tenim en execució. Les instal·lacions que tenim actives al municipi són, quan tenim una instal·lació que ja té una certa edat, evidentment el món fotovoltaic, tampoc una instal·lació de 2018 és una instal·lació relativament jove, ja us han comentat en Jordi, que a nivell fotovoltaic es parla de garanties de panells de 24 a 25 anys i hi ha panells amb més edat que encara segueixen funcionant, per tant, no estem parlant d'instal·lacions antigues, en cap cas, però sí que, bé, en aquest cas és una instal·lació anterior a aquest canvi normatiu que comentava en Gil, del 2019, que és la instal·lació de la COPE, que és d'on estem parlant en Pere i jo mateix. És una instal·lació connectada de 8,48 kWp, que està estalviant 3,4 tonelades any. Totes les instal·lacions que veureu aquí a nivell municipal són instal·lacions que s'han fet, com comentava el Jordi, són instal·lacions directament sobre coberta. Veureu que no s'ha anat a buscar inclinacions òptimes per latitud, sinó que senzillament s'ha anat a buscar, per qüestió de cost i per qüestió de facilitat d'instal·lació, s'ha anat a buscar directament els pendents de coberta, que és en general com estan la majoria d'instal·lacions. La segona instal·lació, aquesta la tenim connectada des de l'octubre de l'any passat, que és la instal·lació de l'edifici de la Policia Local de Torelló. Aquesta és una instal·lació de 7,8 kWp, que està estalviant 3,12 tonelades any. Tenim molt nova i quasi estrenada de fa molt poc la instal·lació del nou Fortià solar, que està situada, perquè ens entenguem, a sobre de la coberta del que seria l'escola, al costat de la instal·lació solar tèrmica. És una instal·lació de 7,52 kWp, aquesta instal·lació, com us dic, ve funcionant des de març-abril d'aquest any, i és una instal·lació que ens està estalviant aquestes 3,0 tonelades any. I finalment l'última, que aquesta és la que us deia que està en règim de connexió, estem a la fase final de construcció d'aquesta instal·lació, que és la de l'Escola Vall del Gès. Aquesta instal·lació és una mica més gran de les que us he ensenyat, és una instal·lació de 15,10 kWp. Evidentment és una instal·lació que si no hi ha res de nou posarem en servei els propers mesos. De fet, estem acabant la tramitació aquesta de legalització que estaven comentant els companys, i fixeu-vos que aquesta sí que és una instal·lació que té una mica dependent, o sigui, amb la suportació de la instal·lació s'ha anat a buscar o inclinar una mica els panells per poder donar una mica de millor rendiment en aquest cas, ser una instal·lació una mica més gran i el disposar d'una coberta, en aquest cas bastant agraïda, per poder fer una suportació. Bé, jo he estat molt ràpid i bastant escuet, suposo que potser hi haurà preguntes, si voleu o a algú no li ha quedat clar el tema dels barems, ho repassem, posar-nos, evidentment, des de l'Ajuntament a la disposició de les dubtes i assessoraments que facin falta i que la població ja en aquest moment està fent, sense anar més lluny avui mateix, estem rebent trucades pràcticament a diari en relació amb aquest tema, la qual cosa, evidentment, ens fa ser moderadament optimistes i això, comentar-vos que
que estic a la vostra disposició per qualsevol dubte o qualsevol cosa que haguem de comentar. Gràcies. Doncs, ja continuant amb la teva ponència, una primera pregunta ja per tu, Joel. És que comentaven que tot aquest tema de bonificacions s'entén que per obra nova, és a dir, instal·lacions fotovoltaiques que es facin en el mateix moment constructiu de l'habitatge, també tenen dret a tot aquest tipus de bonificacions. Sí, evidentment. Això és per obres, diguem, per edificis existents, per edificis construïts, s'entén, o per noves instal·lacions que es facin en paral·lel o no en paral·lel amb una construcció nova. No, en aquest cas, el fet que l'edifici sigui existent o sigui una nova construcció no té influència. De fet, hi ha preguntes per a tots els ponents. És a dir, en tema de comunitat de veïns, en què la teulada s'entén que és del mateix edifici, potser això tu, Joel, estàs al cas també, s'entén que el permís l'ha de donar a la pròpia comunitat a l'hora de fer una instal·lació solar fotovoltaica, i com va això? Joel, Gil, si s'atreveix. Perdó. Tenia el micro desactivat. Sí, evidentment, aquestes instal·lacions que comentava en Gil, que són instal·lacions en comunitat, és a dir, instal·lacions que tenen aquest règim, entre cometes, de multipropietat, s'entén que qualsevol afectació que hi hagi coberta l'estructura, des d'un punt de vista d'un edifici, doncs ha d'haver-hi un permís a nivell de comunitat. Sí. En tant que és una instal·lació, en aquest cas, compartida per diverses instal·lacions. Nosaltres, en aquest cas, no tenim casuístiques, en el cas de l'Ajuntament de Torelló, de règims de comunitat. Sí que estem treballant, en Gil ho sap bé, amb una possible comunitat de diversos edificis a nivell municipal, però en l'àmbit privat no tenim l'experiència d'haver fet encara cap cas d'aquesta tipologia. No sé si tu, Gil, pots aportar alguna dada més. No, a part del tema dels permisos a nivell d'Ajuntament, a l'hora de realitzar una instal·lació d'aquestes, haver-hi un titular de la instal·lació. És a dir, si fem una instal·lació, imaginem, tenim una instal·lació ja en marxa a Sant Julià, a Torta, la primera que es va fer així a nivell compartit, i llavors és l'associació o la propietat qui la legalitza, i bàsicament tu pots instal·lar, per exemple, 10 quilowatts sobre un bloc que hi hagi 10 vivendes i que cada vivenda tingui 1 quilowatt d'aquesta instal·lació. Llavors, quan tu legalitzes aquesta instal·lació, els tràmits són una mica més complexes perquè has de presentar, has de posar el comptador que deia, perquè hi ha d'haver un comptador que llegeixi aquest repartiment, i bàsicament has de presentar, juntament amb la documentació que ja ha explicat en Joel i en Jordi també, has de presentar un acord de repartiment. És a dir, quan la legalitzes dius legalitzem aquesta instal·lació de 10 quilowatts, el CIE, el CAU, etc. I a més fas un acord dient d'aquesta instal·lació un 10% a aquesta persona, un 10% a aquesta, i llavors és un repartiment fixe. És a dir, per sempre, es pot canviar un cop o dos l'any, però queda fixat i, per tant, aquella producció es va repartint als veïns d'aquesta manera. Val a dir que n'hi ha molt poques. És un punt que no han agilitzat prou els tràmits en aquest sentit, tot i que se n'estan fent, però en funcionament costa molt. Amb la de Sant Julià estem suant perquè les comercialitzadores també s'hi posin, però és un punt que també haurà d'entrar molt en joc, sobretot perquè a nivell de pobles grans i ciutats és un gran camp a recórrer. Merci. Comentaven també veure si la posta de sol, si és útil aprofitar-la. Jo entenc, és un moment tan efímer que l'energia que pot reportar deu ser molt poca, no? Bueno, tot és aprofitable. Jo crec que has de jugar amb els teus, com ja ho explicava en Jordi, és a dir, intentar cobrir el màxim, de repartir al màxim la producció amb la teva demanda d'energia. Sí que és veritat que sempre hem analitzat les instal·lacions de cara sud, perquè és quan produeixen més, però sí que estem veient en els últims mesos que en domèstic les instal·lacions est-oest, en Jordi n'ha ensenyat una imatge, donen rendiments molt bons perquè comences abans del matí a produir energia i acabes més tard
produint energia, tot i que segurament no en produeixes tanta, a nivell dels consums de casa els acabes aprofitant una mica més. Vull dir que és una mica aprofitable bastant tot, fins i tot ja estem començant a fer instal·lacions cara nord que després s'aixequen una mica per fer-les quasi bé planes, per tant, depèn de cada tipus de consum i del que un disposi per fer la instal·lació. I la veritat és que el preu de la placa ha baixat molt els últims anys, tot i que ara estan en un punt d'augment, et permet poder-ne posar més, és a dir, permet que ja no vas a buscar tant la inclinació, sinó, mira, poso dues més i ja tinc el mateix camp solar que el que tindria si inclinés una mica més les plaques o les posés més ben orientades. I després, finalment, dos dubtes. Un referent sobre calefacció, entenc que què passa quan tens calefacció elèctrica, i un més o menys similar també en el cas de vehicle elèctric, la possibilitat de carregar-lo durant el dia, en cas de tenir una instal·lació de tipus domèstic de 2,5-3 kWh. No sé si en Jordi ho vol apuntar. Jo entenc, és a dir, el vehicle elèctric es pot carregar amb les plaques, dependrà del tipus de carregador que tu tinguis pel vehicle i aquest el has poder modular en els 2 kW que tinguis o en els 3. Per tant, sí, l'únic que una bateria d'un vehicle elèctric pot tenir 40, 50 o 60 kWh. Per tant, si tens 2 kW, necessites moltes hores per omplir-lo. Vull dir que segurament podràs carregar-lo de nit, que l'energia és molt barata, i una part de dia. Vull dir que aquesta és la finalitat. Però tota la bateria de cop en un dia concret no la carregaràs si vols 60 kW. Nosaltres ens han consultat més d'una vegada això. Clar, el tema és una bateria, un cotxe elèctric està calculat que gasta, o sigui, necessita uns 3,7 kWh durant 6 hores, com a mínim. Que això te'n vas a 22 kWh de producció fotovoltaica necessitaries per dia sense tenir en compte tot l'altre que consumeix casa teu. Clar, estem parlant amb aquests 2, no sé quants quilowatts que ha dit, que si fossin 2,5 quilowatts a ple estiu, o sigui, un quilowatt en la latitud on estem nosaltres et produeix uns 170 kWh, un quilowatt. Si això per 2,5 te'n produiria 425 al mes de juliol. Això ho divideixes pels 30 dies, estàs parlant que et produiries 14 quilowatts amb aquests 2,6 quilowatts o 2,7 que té el que ha fet la pregunta, té 2,7 quilowatts, diu. Doncs a l'estiu li produiries 14 quilowatts hora. Clar, el cotxe ja te'n necessitaria 22. O sigui, ja no arribes a fer la càrrega del cotxe comptant que no consumeixes res més a l'habitatge. El que molt bé deies tu, Gil, és això. O sigui, això que ha sortit la triple tarifa a nivell domèstic ja està pensat, o l'excusa és aquesta, que la P3 és molt econòmica per carregar el cotxe elèctric. Surt molt més a compte carregar-lo el cotxe elèctric i després els excedents, més o menys, serà el preu que et cobraran pel cotxe elèctric, per la tarifa P3, perdona, i és aquí on s'ha d'anar, crec jo. Perquè, clar, també he valorat en algunes instal·lacions tenir bateries i emmagatzemar durant els excedents en bateria la mateixa capacitat que necessitaries per carregar el cotxe. Ja no et parlo de preus, és inassumible, és exagerat. Necessites 10 bancs de bateries allà i una instal·lació de 20 plaques, mínim. És una animalada. I pel tema de calefacció? És el mateix. És el mateix. Clar, és tot consum elèctric. O sigui, al fi i al cap, o sigui, el que sí que fa molta gent nostra, o els assessorem nosaltres, és el típic, no? L'estiu, com que vas més sobrat d'electricitat, la calefacció només la fas servir per escalfar l'aigua calenta. Doncs passes al mode estiu, que és elèctric, i a les hores del migdia és quan has de fer servir escalfar l'aigua amb un bon acumulador, amb un bon aïllament, perquè es mantingui aquesta temperatura i l'hauràs escalfat a hores d'aquests, les gràfiques que us ensenyava que es frenava el sol, doncs intentar que s'escalfi l'aigua a aquelles hores. O sigui, l'autoconsum és una suma de tot el consum que tu tens. O sigui, clar, la culpa també és una mica que es ven molt, crec jo, es ven molt la moto de poso plaques per fer autoconsum o pel cotxe elèctric. No, o sigui, tu poses plaques per fer autoconsum a tota la teva vivenda, tot el que sigui elèctric d'allà. Després, tot el que tu vagis consumint s'aprofitarà d'aquest autoconsum, bàsicament. O sigui, ja sigui calefacció elèctrica, sigui un cotxe elèctric, però clar, està dimensionat per el que tu consumeixes. Clar, nosaltres com es calcula una instal·lació d'autoconsum? Tu agafes una factura elèctrica, que es veu la gràfica de tot l'any, el consum que tens cada mes.
doncs tu has d'anar a buscar aquell consum amb hores de sol, perquè després entre el que t'estalvies amb hores de sol i els excedents vas a buscar tots els quilowatts que tu consumeixes. Clar, si després m'hi afegeixes un cotxe elèctric i afegeixes... Això ho has de tenir en compte. Clar, tu dimensiones una instal·lació per un consum. No sé si m'explico. Sí, perfectament. I una última pregunta, potser per en Gil, aquí, del tema de la compensació de la companyia quan tens excedent. La pregunta és a veure si la compensació té a veure a les franges en què s'han generat l'energia o no. Mira, és una pregunta molt interessant i no està resolta legalment. Depèn una mica de... Al final, tu, amb la teva comercialitzadora, fas un contracte d'això i pel que m'han dit i queixes que m'han arribat, hi ha comercialitzadores que entenen que sí i hi ha comercialitzadores que entenen que no. Per exemple, jo sé que Som Energia et compensa en el teu volum energètic. És a dir, si tu has gastat aquell mes 300 quilowatts i et costa, o et costa 300 euros el volum d'energia, et pagarà excedents fins a aquests 300 euros. Però en altres no, en altres ho fiquen en les franges. Això és el que m'han dit, que hi ha alguna companyia que ho fa. Jo no he vist cap factura encara amb les noves companyies i amb la compensació, per tant tot és molt nou i ho sabrem en els pròxims. Entenc que la PPC sí, amb la tarifa regulada sí, perquè aquesta és horària i es compensa horàriament. Però les altres dependrà una mica del que tu contractis amb la teva companyia i suposo que anirem veient les pròximes setmanes perquè tothom està aquí amatent preparant les noves factures, encara se n'han publicat molt poques, veurem com funciona. Doncs res, perfecte. Moltes gràcies a tots. Jo ja crec que ho podríem deixar aquí. Només recordar-vos que aquesta xerrada s'ha organitzat en el marc de l'Oficina d'Estalvi i Eficiència Energètica d'Osona Nord, que la conformen els ajuntaments de Torelló, Manlleu, Sant Pere i Sant Vicenç, que per qualsevol dubte o consulta que a Torelló, en el cas de Torelló, podeu trobar els dimecres i els divendres al mercat municipal i que allà trobareu les dues tècniques dispostes a resoldre's qualsevol cosa. Per part meva res més, deixar-ho aquí i moltes gràcies a tots els participants. Gràcies a vosaltres. A reveure. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.